Sí, aquest mes de desembre segurament l'hauríem de dividir en dues parts. Aquesta primera quinzena del mes, que va venir clarament marcada per l'arribada d'alguns fronts, sobretot associats en aquestes borrasques atlàntiques, que van deixar algunes precipitacions interessants, principalment a punts de les Pitiüses i també de Mallorca, no tant en el cas de Menorca, i després una segona quinzena també molt dominada, en aquest cas, per un anticicló, un potent anticicló que ens ha donat dies de temperatures molt altes, de fet, recurrents per damunt dels 20 graus. Un mes de contrast, però, en general, de poca precipitació. Les temperatures altes que ens acompanyen durant les hores centrals d'aquests dies són característiques d'aquests potents anticiclons. Però hi ha un matís. Fins i tot tenint en compte això, arribar tants de dies en aquesta segona quinzena de mes, sobretot en aquests 20, 22, 23 graus, és un fet que està fora d'allò habitual. Una bonança que també ens deixa un clar contrast entre la temperatura diurna i nocturna. També és un fet bastant característic d'aquests anticiclons. Hem de pensar que els anticiclons són altes pressions i, per tant, sobretot durant les hores nocturnes, notam com l'aire fred queda molt retingut a les zones baixes, a les zones enclotades. I precisament en aquestes bandes, a primera hora de matí, és típic tenir unes temperatures mínimes bastant baixes. Però després, durant el dia, també és fàcil que les temperatures pugin, i de fet han pujat molt, ja ho hem vist en aquests dies, temperatura amplament per damunt dels 20 graus, principalment a punts d'interior. I com se sol comportar el mes de desembre en general? És característica aquesta variabilitat de dies? Sí, en aquesta època de l'any ens podem trobar diferents configuracions atmosfèriques, des de baixes pressions mediterrànies, que ens deixin aquestes llevantades amb plogudes abundants, i també ens poden trobar ja aquestes primeres glopades d'aire fred, associades sobretot en aquestes masses d'aire d'origen polar, que ens deixen aquestes primeres nevades, però tampoc podem descartar aquestes clàssiques minves de gener, que també ens poden afectar durant el mes de desembre i que ens deixen aquests dies tanta placidesa, tanta tranquil·litat i de tant de sol com hem tingut. No podem acabar l'any sense demanar un desig meteorològic al nostre company. Si hagués de demanar un desig meteorològic per aquest 2023, seria primer de tot que plogui a gust de tothom, però que, sobretot, quan plogui amb alegria.